Amigues i amics, benvinguts una setmana més a la cuina de Televisió de Vandellòs. Mireu, aquí davant meu tenim dos productes que en principi sembla que no puguin casar gaire, però us aconsello que si mireu, si no us perdeu detall del programa que farem avui, d'aquesta recepta, i s'atreviu a cuinar-la a casa, doncs evidentment descobrireu que, per què no, unir una pasta de xocolata, com tinc aquí a les meves mans, amb una pasta, una pasta tradicional, uns macarrons, un postre, un pèl atrevit, però segurament que si el proveu i els realitzeu a casa, si el feu, segurament els petits en sortiran encantats. Comencem. Bé, doncs amics, com us dèiem al començament, anem a fer un postre que serà molt senzill, només necessitem 3 ingredients i amb aquests 3 ingredients farem un pastís de macarrons, però amb xocolata, un pastís de macarrons amb cacau, seran unes postres, eh? Què necessitem per fer aquestes postres? Doncs mireu, en primer lloc, evidentment, els macarrons, uns macarrons que els tenim totalment secs i el que farem serà, a continuació, ficar-los amb una mica d'aigua tèbia. Val? Els deixarem uns 5 o 10 minutets amb aigua tèbia, que s'empapin ben empapats i que d'aquesta manera ja la pasta de la sèmola es comenci a rebaixar una miqueta, eh? Comenci a quedar una mica estovada. Això per un costat. Per l'altre, necessitem aquesta pasta de cacau, la xocolata doncs, que tots coneixem, una mica de sucre i pell de taronja per bullir aquests macarrons i, a banda d'això, aquí tenim, amb aquestes dues gerres, tenim 300 mil·lilitres, quasi bé una tassa d'aquestes que fem al dematí de cafè amb llet, doncs, quasi bé planeta i una miqueta més, de llet i una mica de nata. Val? I tot això, en primer lloc, el que hem de fer és posar-ho ja a calentar. Tenim l'olla totalment freda i posem la barreja d'aquests dos làctics. En primer lloc, la nata, i ara ja, a continuació, la llet. Bé, així d'aquesta manera. Què farem? Doncs mireu, ara encendrem el foc, el ficarem a màxima potència i tot plegat això ho remenarem una mica. Així, més o menys, així d'aquesta manera. I esperarem un parell de minutets per tal que aquesta nata barrejada amb la llet comenci a calentar-se una mica, comenci ja a iniciar un pèl l'ebullició, i llavors seria el moment idoni per ficar-hi el sucre i aquesta pell de taronja. Per què ho fem així? Doncs mireu, molt fàcil. Si posem el sucre en fred, segurament se'ns pot quedar assolat a baix, a la base de la cassola, i d'aquesta manera se'ns podria fins i tot arribar a cremar una mica. Val? Per la qual cosa, no és el cas, un altre dia en parlarem, perquè si a la millor haguéssim de fer un flam, doncs ja ens aniria bé també que es torrés una miqueta aquest sucre, però ara mateix no és el cas d'avui. De moment ho deixarem així, com a 2 o 3 minutets, que aquesta nata comenci a fumejar, aquesta nata i aquesta llet comenci a fumejar una mica, i llavors ja, a continuació, el que farem serà afegir aquest sucre amb aquesta pell de taronja. I, mentrestant, doncs, remenem una mica aquests macarrons amb aigua tèbia, eh? No hi ha ni sal ni hem ficat cap cosa encara. Aquí ho tenim així una mica, si veieu a través de càmera podeu veure que aquesta aigua ja comença a quedar una mica tèrbola, que és la mateixa sèmola, eh? La mateixa pasta de la farina, i un cop feu això a casa vostra, doncs veureu que al tocar aquests macarrons ja comencen a quedar també com una miqueta estovadets. Val? Això ho tindrem així més o menys uns 5 minuts. 5 minuts per tal que aquests macarrons es comencin a reblanir una miqueta i, per altra banda, també que aquesta llet ja comenci a fumejar i seria el moment, el punt de ficar-hi aquest sucre. Bé, amigues i amics, aquí tenim ja aquesta crema de llet i aquesta nata que estan ja bullint i ara el que fem és afegir el sucre i la pell aquesta de taronja. I ara sí, eh? Ara ja ho podem remenar una mica i pràcticament amb la mateixa temperatura, a l'entrar en contacte el sucre amb la llet, segurament bullir se'ns ha desaparegut, eh? Ja s'ha convertit en aquest sucre líquid. Vinga. I ara ja, aprofitant doncs, que ja tenim aquesta llet calenta, el que faríem seria afegir els macarrons. I doncs el que hem de fer és treure tot l'excés d'aigua d'aquests macarrons i els tornem a ficar al mateix recipient, que serà de la manera que els abocarem millor amb aquesta olla. Mirem que no en quedi cap. Vinga, perfecte. I ara ja, a continuació, el que fem és, amb molt de cura, de no tacar-nos i sobretot de no cremar-nos, posar-hi aquests macarrons. Val? Estem fent, amigues i amics, una ebullició doncs, en fi, molt tradicional d'uns macarrons, però en comptes de fer-ho amb aigua, el que hem fet ha sigut bullir una miqueta, ja que es tracta d'unes postres,
bulliu amb aquesta llet aromàtica, aromatitzada, bullir amb una miqueta de pell de taronja, i ara, a diferència de la pasta convencional, quan la fem bullir doncs, amb aigua i sal, doncs que sí que necessitem que aquesta aigua estigui amb un punt d'ebullició bastant elevat, aquí ara el que hem fet ha sigut baixar una mica la temperatura. És a dir, hem esperat que la llet comenci a bullir i hem posat el sucre, la pell de taronja i, a més, aquests macarrons. I ara el que fem és posar a mitja temperatura, més o menys, i aquí ara ja esperaríem el temps que cada marca ens indica doncs, del seu producte. Val? És qüestió de mirar la bossa on tenim aquests macarrons i ficar doncs, si toquen 8, 10, 12 minuts, que més o menys és el temps així una mica genèric doncs, d'aquest tipus de pasta, d'aquest tipus de pasta seca. Ara ho deixarem així i a continuació, un cop aquests macarrons ja hagi passat el temps i estiguin quasi bé cuits, el que farem serà també escórrer-los, però atenció amb això, sense llançar la llet, perquè serà aquesta mateixa llet la que necessitarem després barrejar amb la xocolata per tal de confeccionar com una mena de trufa, una trufa cuita, que serà la que ens donarà el joc i la que ens servirà, diguéssim, per marcar i per preparar una mica aquest pastís. És a dir, esperem el temps necessari doncs, de la cocció d'aquests macarrons, ho anirem remenant de tal en quant, i mentrestant nosaltres, per aprofitar el temps, el que farem serà començar a fondre una miqueta aquesta xocolata. No massa, aquí sí que avui ho podríem fer amb un puntet de microones, un minut i mig al microones, només perquè es comenci a estovar una mica, perquè realment després sí que necessitarem ficar-la amb aquesta llet per tal de que se'ns desfaci del tot doncs, i crear aquesta trufa cuita. Val? Esperem, amigues i amics, això, uns de 8 a 10 minuts aproximadament. Bé, doncs, aquí teniu ja els macarrons quasi bé cuits i ara ja el que farem serà treure'ls de la llet on els hem estat cuient i els ficarem en un altre ja recipient, diguéssim, a punt de barrejar-ho amb la xocolata, amb aquella trufa que dèiem. I per fer això el que farem serà agafar, per tal de poder aprofitar tota aquesta llet i amb molta cura el que farem serà, mireu, així, abocar tots els macarrons que teníem cuient-se. Els escorrem així, d'aquesta manera, i d'aquesta manera esperarem que treguin fins a l'última part del líquid. Vinga, perfecte. Ara ja els podem ficar en un recipient on després farem la barreja i això ja ho tenim a punt d'enllestiu i pugueu rentar. Vinga, què més ens queda? Doncs mireu, aquí tenim ja, queden així com una mica caramelitzats, val? No sé si a través de càmera ho podeu comprovar, i l'únic que farem serà ja retirar aquesta pell de taronja. I ara ja, a continuació, el que ens tocaria seria començar a parlar ja d'aquesta mena de trufa cuita. Mireu, aquí tenim la llet aquesta que ha sigut el resultat de la cocció d'aquests macarrons. I per altra banda, amb aquest plat, tenim aquella xocolata que en fos al microones i que ara ja el que fem és barrejar-la amb aquesta llet. Vinga, hem esperat que la llet també comencés a coure's una mica i per tal de que aquesta xocolata no se'ns cremi, doncs el que fem és retirar-ho així d'aquesta manera. Molt bé. Deixem el plat per aquí al davant. Això és una llengua de pastisseria, és una llengua que normalment utilitzem per quasi bé totes les postres doncs, que tenim que treballar amb unes textures així una miqueta complicades. I ara ja el que farem serà anar remenant aquesta xocolata amb aquesta nata. Esperem que la xocolata estigui ben desfeta del tot. I mireu ja com comença a aparèixer aquest color d'aquesta trufa. La gent doncs, que a casa vostra estigueu acostumats a fer les trufes aquestes doncs, que fem amb una forma redona i que després doncs, podem cobrir amb aquells filets mateixos de xocolata, de cacau, o també de fruits secs, de avellana, per exemple, doncs feu més o menys una cosa com una barreja com aquesta que he fet aquí i llavors us diré un petit consell, si fixeu, a mesura que ho estic remenant, val? A través de càmera podeu veure que la xocolata aquesta, aquest cacau queda totalment lluent. Val? Doncs aquest, quan ja trobem aquest color així, aquesta mena de mirall, aquesta mena de color així lluent, vol dir que aquesta xocolata està al punt ja per poder-la refredar. Val? Que ha temperat una mica, ha baixat una mica la temperatura de la pròpia xocolata. Val? Aleshores, ara ja canviem d'estri, el deixem aquí, i el que farem serà agafar i posar per sobre d'aquests macarrons doncs aquesta pasta de xocolata que hem estat fent. Vinga, així, d'aquesta manera. Val? Això també ho podem retirar, ho podem posar a rentar,
Important, eh? Sempre que treballem amb xocolata, penseu que és una matèria com a molt greixosa i que la millor solució per poder-ho netejar i per poder, doncs, d'una forma ràpida treure aquesta mantega o aquest cacau seria fent-ho amb aigua calenta. Val? I un cop l'aigua la tenim ben calenta, veureu que pràcticament el cacau, la xocolata, desapareixerà i llavors ja seria un bon moment per rentar-ho. Eh? Vinga, nosaltres tenim aquí aquests macarrons. I ara el que fem, doncs, amb una llengua de pastisseria serà empapar-los ben empapats, així d'aquesta manera, que s'integri bé la xocolata amb aquests macarrons que tenim bullits, que n'entri també per dintre, perquè la part, doncs, més bonica d'aquestes postres és que no necessitem forn, eh? Que seran unes postres totalment fredes. I que el que haurem de fer, un cop tinguem ja el motlle que tinc aquí al meu davant farcit amb aquesta pasta de macarrons i xocolata, doncs només caldrà ficar-ho a la nevera. Ideal per fer-ho un dia per l'altre, és a dir, ho podríem fer avui i consumir-ho demà, doncs, i així d'aquesta manera ja la xocolata, doncs, ha agafat tota la seva textura inicial, amb la qual cosa ho podem tallar tranquil·lament com si fos una barra de pa, com si fos un pastís, un plum cake. Eh? Vinga, jo crec que així d'aquesta manera ja està bé, eh? Ho estem remenant només bastant temps, més que res, doncs, perquè aquesta xocolata també s'integri dintre, que passi per dintre pels forats del propi macarró. I evidentment, no us ho he dit, però doncs, no hi hauria cap tipus de problema doncs, si en vez de triar aquest tipus de pasta, en vez de triar aquest macarró, doncs, ho feu amb algun altre tipus de pasta perquè us agradi més, etc. Jo he pensat en principi de fer-ho així amb els macarrons, una mica pensant pels més petits, no? Perquè a vegades doncs, els petits de casa, que és molt important que ens ajudin a la cuina, doncs, perquè també és una manera que agafin, en fi, una mica de confiança, sobretot amb els productes, no? I que s'acostumin a veure qualsevol tipus de productes i que s'acostumin també a menjar doncs, una mica el que tenim a casa. Eh? I, en fi, pensava doncs, que potser el macarró seria una pasta doncs, divertida. Mireu, abans us explico, abans d'abocar-ho a dintre. Aquí tenim un motlle, val? Un motlle de vidre rectangular, forma tradicional també de plum cake, i l'únic que hem fet ha sigut ficar aquesta pel·lícula de plàstic. Eh? Aquest és el paper típic que tenim a totes les cases doncs, moltes vegades per envasar o per embolicar alguna cosa. És interessant que el fiquem ara per dintre perquè després també serà més fàcil a l'hora de poder-ho desemmotllar. Eh? Ara nosaltres això el que farem serà farciu. Amb cuidado. Vinga, així més o menys. D'aquesta manera, fins que estigui pràcticament arribant a dalt de tot. Vinga, jo crec que així d'aquesta manera n'hi hauria prou per fer la mostra d'aquest programa, d'aquest pastís de macarrons amb xocolata. Vinga, bé, això ho deixem aquí, ho apartem. Ara donem uns copets i ja ho podem passar a tapar. Vinga, així més o menys d'aquesta manera. Tapem així per sobre, agafem un ganivet, traiem una mica el plàstic en sobre, una miqueta per aquí, una altra miqueta per aquí, això ho podem llançar també. I ara ja l'única cosa que ens queda seria apretar-lo així una miqueta. Vinga. Així, més o menys. Ara ja faríem així amb la mà, doncs per tal de que ens quedessin els macarrons, doncs, en fi, que no quedi una mica d'aire per dintre, uns cops pels quatre cantons i per baix. Ja tindríem el pastís acabat, així d'aquesta manera. Ara això el que necessitem és, importantíssim, posar-ho a la nevera, evidentment. La xocolata agafarà consistència, quedarà ben forta i ja el tindrem a punt per tallar-lo. Per això abans us comentava que ho podríem tindre a la nevera doncs, pràcticament unes 12 hores. Val? Podríem fer avui durant el dia per consumir-ho demà. A més, també són unes postres que ens poden aguantar bastants dies a la nevera. Eh? Bastants dies vull dir doncs, 4-5 dies sense cap tipus de problema. Val? Així que ara el que farem serà ficar aquest recipient, aquest motlle de plum cake a la nevera i un cop ja estigui ben gelat, llavors ja passaríem a presentar el plat i a tallar perquè vegeu una mica de quina forma ens hauria de quedar. Bé, doncs, amigues i amics, aquí teniu ja el pastís totalment acabat, fred. Us recordo, eh? Com més temps estigui a la nevera, millor, quedarà la xocolata més estructurada i això que hem fet avui no és una altra cosa que un pastís de xocolata amb macarrons. Eh? Un pastís una mica divertit, un pastís potser, entre cometes, una mica doncs, diferent del que estem acostumats a fer, però per què no barrejar doncs, una pasta, en aquest cas una sèmola, una pasta dura, una pasta d'ou amb farina, aquests macarrons típics de tota la vida, amb un cacau. Així que
Jo us, aquí us deixo un bol pastís. Ara ja l'únic que faríem, doncs, en el moment de presentar-ho a la taula, seria, doncs, tallar-ho, val? Aquí aproximadament teniu unes 4 racions, i ara l'únic que faríem seria, doncs, una alternativa, diguéssim, diferent, per ajudar-nos a acompanyar una mica aquest pastís, doncs, seria treballar, per exemple, amb un iogurt, eh? Hem de procurar també tindre, a vegades, doncs, per acabar pastissos i coses d'aquestes, doncs, tindre alguna referència amb algun tipus d'element, amb algun tipus de producte que tinguem a casa, com en aquest cas és un iogurt natural, això per un costat. Llavors també hi tirem unes cireres, que tot l'any les podem tindre a casa, són cireres d'aquestes totalment deshidratades. I per últim, aquí tenim uns pinyonets torrats amb un oli, en aquest cas és un oli vegetal, aromatitzat amb un puntet de vainilla, que això acabarà de donar, diguéssim, un toc amb aquest tipus de pastís de xocolata amb macarrons. Val? Aquí ja ho tindríem ja ara totalment acabat, a punt de presentar a taula, amigues i amics, i us deixo amb aquest pastís i ens veiem d'aquí 7 dies, que vagi de gust. Pastís de macarrons amb xocolata, 300 ml de nata, 300 ml de llet, 200 grams de macarrons, 150 grams de sucre, una pell de taronja, pols de canyella i 250 grams de cobertura de xocolata. Per acompanyar aquestes postres, un iogurt natural i cireres deshidratades.